i ens hem liat i tal. O si no teniu acreditació no podeu entrar. És que l'hem deixat a Camerino. No? Sense entrada ni acreditació No, si la tenim a Camerino. Si som els Teniu del... canal Camerino Tu a no la has porta posat d'això. YouTube, el... Vale, Vanili. España, cariño, el nostre no funciona. Digo que absolvo no mine pati de fili. El nostre no funciona. Podeu passar o no? No, Perdona, aquesta estelada és independentista o és pel dret a decidir? Perdona? Has de portar l'estelada del dret a decidir. España, cariño, el nostre no funciona. Ay, España, cariño, el nostre no funciona. Ja m'imagino. Ja podeu passar, vinga. Nosaltres creiem que avui havíem de ser aquí, al Camp Nou, al concert per la llibertat, i aquí estem!